tan barroer I el que passa el que que... faia aquest senyor, que l'únic que demostra és que de jutge no té res. Jo crec que està intentant mostrar, no? O posar nerviosos, o posar-nos nerviosos en el sentit de dir és igual el que digui una eventual llei d'amnistia que s'acabi aprovant, que jo trobaré mecanismes per saltar-m'ho. I per tant el que està demostrant és que actua políticament, cosa que diem fa molt de temps, perquè és evident que a més sempre actua a rebuf de l'actualitat política i del que s'està tramitant al Congrés, no? Va fer unes imputacions de terrorisme quan es va anunciar un acord per la llei d'amnistia i ha anat fent cada moviment doncs, de rebuf i en reacció evident a la tramitació legislativa, cosa que és molt bèstia. Mira, contrasta molt amb el que deia precisament ahir la presidenta del Tribunal Europeu de Drets Humans, no? Que deia que els jutges no haurien d'opinar d'una llei en tràmit perquè seria interferir en el procés democràtic. El senyor no és que opini, és que opina a través d'autos.